una vegada tornen des del nord d'Àfrica, ells no volen viure prop del mar, tenen por a viure prop del mar, i li diuen al duc que faci una casa en la zona d'interior, i elegeixen este llogaret. Així hi havia 8 cases, un poblat. El duc de Gandia pagarà rescat, adquirirà les terres, adquirirà el poble i el donarà als Flaves Geronis i posarà els diners per a fer l'edificació que anem a veure. És el benefactor. Important per a nosaltres, Pere Marc, el pare del poeta Ausiàs Marc, era el procurador general del duc de Gandia i és el que el duc enviarà així per a construir la casa. És l'arquitecte, per dir-ho d'alguna forma. Però realment la mà d'obra van a fer les mudèjars. Veurem un edifici molt auster, però veurem el roig i el blanc típic de l'obra musulmana. Així a la dreta vegem una torre. Aquesta torre avui té una teuladeta, té unes finestres tapiades, però si mentalment llevem la teuladeta i llevem les finestres tapiades, veurem que era una torre vigia, una torre albarrana. El poble de Cotalba tenia una muralla perimetral i tenia 4 torres. Eixa ha quedat exenta i 3 formen part de la casa. Eixa torre es considera la primera celda prioral, des d'ahir el primer despatx d'aquell primer prior, des del qual s'organitza l'ordre per a fundar-se totes les cases que per la península ibèrica va haver. Anem a continuar.